And we kick off with the bank of the year in Andorra. And it is Credit Andorra. El president del Consell d'Administració de Crèdit Andorrà, Antoni Pintat, i el conseller delegat del banc, Josep Peralba, van recollir el passat 2 de desembre el premi al millor banc de l'any d'Andorra, que otorga la revista britànica de referència internacional en el món econòmic i financer, The Banker. És la setena vegada en els darrers 9 anys que Crèdit Andorrà obté aquest premi. The Banker avalua la gestió dels bancs participants a partir d'uns criteris molt exigents que garanteixin les millors pràctiques bancàries a nivell internacional. Per nosaltres és una gran satisfacció poder compartir una vegada més amb aquest premi el que dediquem als nostres clients. De fet, cada vegada que hi ha un atorgament d'un crèdit d'aquesta magnitud, és un reconeixement a l'esforç conjunt de tota la plantilla de Crèdit Andorrà i sobretot voldria aprofitar per agrair als nostres clients la confiança que ens fan, que això és el que fa possible que intentem superar, millorar cada dia i continuar tenint un projecte consolidat i de futur. Els motius que han portat la revista a atorgar el premi a Crèdit Andorrà són tres. El primer, el lideratge del grup Andorra i els bons resultats de l'any 2009. El segon, la solvència, que supera àmpliament la mitjana dels bancs europeus i la fortalesa financera, amb una capacitat de resistència molt elevada davant de possibles escenaris negatius. I el tercer, la consolidació en l'expansió internacional, tant a Europa com a Amèrica Llatina. Actualment, el grup Crèdit Andorrà és present a Andorra, Espanya, Suïssa, Luxemburg, Mèxic, Panamà i Uruguai. Demostra una vegada més la feina ben feta d'una entitat com la nostra. I també he de dir que aquesta és la setena vegada que tenim un premi d'aquesta categoria, reconegut mundialment. La gala de lliurament dels premis The Banker es va fer a la ciutat de Londres, un dels centres de l'activitat financera mundial. Els guardons estableixen un únic guanyador per país a escala mundial, cosa que propicia que durant la cerimònia s'hi reuneixin els directius dels bancs de més projecció internacional.